I sempre ens deien estiguin inquiets i vagin donant voltes i hem trobat un corrent tèrmica com aquest. Cavall hi ha roses. Mira. L'àguila. I allà buscava molts ànecs. Els ànecs descansen. Mira. Hem trobat una termal, una columna d'aire i són corrents espirals i aquest tio es quedarà aquí. Quin castell? Viu, tio. Que va volar. De Bristol. I va tornar a Carolina. Que por... Per corrent. Per corrent. Dins de l'habilitat, que és l'aire. Set marques. Un seny. Un sabat. I la forca. Quan hi ha una cursa que es fa al Matacalls Montserrat. La germana de l'Anna, la Montse, la Montse Lina, que va fer i ha estat un dia caminant,